L'Hospital La Fe organitza una jornada dedicada a les iniciatives d'intel·ligència artificial implantades per a optimitzar l'atenció als pacients. L'acte, obert al públic i promogut per l'Oficina de Transformació Digital, reuneix prop de 400 assistents. En la inauguració de la jornada, el secretari autonòmic de Planificació, Informació i Transformació Digital de la Conselleria de Sanitat, Bernardo Valdivieso, Destaca la importància de la introducció de l'AIA de manera ordenada i equitativa per a maximitzar el valor dels processos i desenvolupar una medicina personalitzada. José Luis Poveda, gerent del Departament de Salut València La Fe, subratxa la creació de l'Oficina de Transformació Digital com una eina clau per a canalitzar i planificar les innovacions tecnològiques. Durant la jornada, es van presentar diverses iniciatives dia que estan revolucionant els serveis mèdics i d'infermeria de la fe, com ara eines per a anticipar pics de pressió assistencial, la monotrització remota de pacients i la millora de la qualitat de les imatges mèdiques. A més, s'exposen casos d'èxit com la traducció d'informes mèdics a un llenguatge més comprensible i l'ús dia per a la gestió de càncer de pròstata, destacant l'impacte positiu en la qualitat de vida dels pacients.